Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Ací trobareu informació acadèmica i professional que us pot ajudar en el procés de presa de decisions sobre els vostres estudis o sobre l'accés al món laboral. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! En Orienta't pujarem vídeos relacionats de diferents temàtiques i aspectes del sistema educatiu i així ajudar-vos en el vostre procés de presa de decisions per a afavorir el desenvolupament personal i el progrés acadèmic. Així doncs, tinc previst pujar vídeos relacionats de l'ESO, on us explicarem i mostrarem les possibilitats i eleccions que heu de fer a cada un dels cursos a promocionar i així ajudar-vos a triar bé. També parlarem d'avaluació, condicions de promoció, titulació, possibilitats que teniu una volta finalitzeu els estudis amb títols o sense ells. També hem de parlar de batxillerat, elecció d'itineraris, promoció, canvis de modalitat, titulació, opcions una volta finalitzem el batxillerat, etc. Si continuem parlant d'educació, no podem oblidar la importància que té la formació professional en l'actual sistema educatiu. Els diferents nivells educatius a la FP, l'accés, l'avaluació, les convocatòries, les proves d'accés, la titulació, també tindran cabuda a Orienta't. I no hem d'oblidar tampoc els ensenyaments especials, conservatoris de música i dansa, les escoles oficials d'idiomes, les escoles d'arts plàstiques i disseny, els ensenyaments esportius. Les exempcions i convalidacions, a poc, aniran nodrint el nostre canal d'informació que esperem que us siga útil. Tota aquesta informació va adreçada a tots els membres de la comunitat educativa, alumnat, famílies, professorat, orientadors i orientadores, equips directius i tots aquells que tingueu interès per qualsevol àmbit desenvolupat. Aniré pujant vídeos tan aviat com siga possible i tal volta prompte ampliaré els continguts del canal amb vídeos relacionats amb altres vessants de l'orientació educativa, com poden ser l'acció tutorial, la promoció de la convivència, l'atenció especialitzada per a l'alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu, etc. Però de moment, vull convidar-vos a subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions quan pugem nous vídeos. També podeu deixar-me comentaris d'aquest vídeo, què us sembla la meva proposta, quines temàtiques penseu que podrien ser interessants i que us podrien ajudar, o altres temes relacionats dels que us agradaria que feren vídeos. Ens podeu trobar a Twitter en @canalorienta't i en Instagram com canalorienta't. Moltes gràcies a tots i totes. Jo sóc Luis Fallos i això és Orienta't, el vostre canal d'orientació acadèmica i professional a la Comunitat Valenciana.